Molt bé. A veure, potser una mica cap allà. Sí? És a la vora, no? Potser aquí. No, aquesta no cal, no cal a la vora. Bueno, bon dia, estem aquí a l'aparcament del Camp Nou, abans d'arribar al refugi de Bassegoda. Avui farem la sisena etapa, no? Que ens va portar fins a Beget. Avui el dia és un dia complicat, però ja veieu que som valents i aquí estem a tope. I que si ens hem de mullar, ens mullem. I si hem de patir, patirem. Però nosaltres, endavant! Fins sempre! Estem al refugi de Bassegoda, fent aquí una mica de berenaret. Aquí davant tenim el cim del Bassegoda. Collons! Aquest no el tinc registrat, eh? Doncs... Petracena. És aquí dalt. El colla que era? Xupa-xup amb el xiclet. Aquest era vermell. Estem a 1.090 d'alçada, en el coll de sota de Bassegoda. Ens queda per arribar... I estem venint. Confio en les teves fundacions perquè la meva cara ja està caputa. Sí? Pugui clavant. Vale. L'altre dia. Ah, passa que estic al darrere i... Ostres, al final no l'hem fet la de grup allà baix, eh? Aquí sota un faig, protegits una mica. Ens estem equipant perquè ha començat a ploure just fa 3 minuts i sembla que ens acompanyarà una estona. Anem camí de Sant Aniol. Agafarem el coronavirus. Si la porta en Víctor és superinteressant perquè en Víctor... El mestre, ell ha sigut mestre d'història de l'institut i explica tot bé ell. A més, coneix molt la zona perquè ell tenia una segona residència i, bueno, s'ho coneix tot superbé. Aquest és l'últim cap de setmana que ens has apuntat, no? Hola. Com quedais mai? No, estem tots.
Que ens ha decidit un refugi, no? Eh? Sí, sí. Però a l'ermita també hi pots entrar-hi. Voilà. Brutal, eh? Sí, que tenia la porta de ferro ja, eh? Comença allà baix. Comença allà, en aquell tallat d'allà, sí, i va pujant per aquí. I a l'altra banda, aquell és el Puig Bastraca. També és una, en diuen, la cresta del gat. No, del gall, perdó. Me pasaba con el amor, ¿no? No, un hombre, ¿eh? A mí esto no me lo rollo, que... Yo solo voy a hacer unas escalas de... ¿Me salta? Travessant aquí el... El Llierc, no sé si és el Llierc aquest. Puls? Ha sortit una cara, no de tant en tant. Vinga, Teresa, ànim! Impressionant com baixa per aquí el riu, la crescuda que porta. Ara ja estem fent l'última baixada cap a Beget. Com a molt, 3/4 d'hora. Se'n van sopint. Són les 7 de la tarda i ja comença a notar-se la manca de sol. Ah, em sembla que la carretera ja és aquí darrere. Sí, però encara queda una hora i alguna cosa, eh? Fins a... Segons la guia, i la meva guia em fa patir perquè ja saps que aquí és un maquinorro. Joder. Jo ja em surt 24. Bueno, això ha sigut la guinda del pastís, eh? Apa, ja hi ha un canvi. Bueno, estem a Beget, hem finalitzat aquesta 6a etapa, fins ara no ens ha plogut, ha sigut molt mala sort, perquè justament aquests últims 2 quilòmetres ens ha posat a ploure, i ara amb intensitat. Però bueno, de les previsions que hi havia en el que ens ha vingut avui, pues estem feliços i contents perquè ens ha sortit tot quasi bé rodó. Molt llarga l'etapa, però molt maca. Molt.
Sí? Tots, sí, tots contents? Sí, sí, sí. Sí. Molt bé la debutant, eh? Sí. Bravo, promet. Sí. Molt bé, bravo. Sí.